Ha terminado, no. Ven, pared. Vamos, tío. Vale, vamos, falta de que pase. ¿Quién? ¿Quién? Vale, he tenido un peo, pero girado, por favor. No, no, directo no, Jo he tret un peu per fer el pel a la dreta. Saps què et deia? Allà hauries de netejar a l'esquerra. Te'n recordes que t'ho vaig dir jo al principi? Ja li vaig dir jo per l'esquerra. Vaig un dia amb un podellot o algo. Si fa una mica de traçada. Vaig, per descansar de la baixada. Per recuperar les caigudes. Sí, ara hi ha un parell d'entrebancs, però res. No, el més era aquest, aquest escaló raro. Sí. Mujeros. Pedra. Forca. Rosando, Ui, ui, ui. Tiro el plat. Senglar, senglar. Bueno, però... Collons, és el primer cop que s'hi passa.
Рыбы, привет. Привет. Садзабалайда.